Hola, molt bona vesprada. Avui els anem a parlar de coneixement i conscienciació del medi ambient, amb especial atenció i interès pel riu Serpis. Eixe és l'objectiu genèric general de l'associació Centre Excursionista La Madrilla, una entitat local de Potries que té molts anys de trajectòria per eixe treball per a tindre cura amb el medi ambient. Veure quina és la situació dels nostres entorns naturals, concretament el riu Serpis. Se col·laboren amb molts organismes, entitats i també impliquen a col·lectius com pugui ser l'àmbit escolar en la localitat de Potries. Si és que aquesta és la qüestió que es plantegem en aquest temps de magazín a Telesafor que abordem des d'ací, des de l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia. Se recorden vostès de la gambúsia? Sí, aquest peix que és molt semblant al samaruc o al fartet, però hi ha una diferència important i fonamental. Mentre el samaruc i el fartet són peixos autòctons, la gambúsia és una espècie invasora. Per tant, s'ha de tindre molta cura amb aquesta situació. I dic que si se'n recorden perquè tant en els informatius d'esta casa de Telesafor com de Ràdio Gandia Ser parlarem de la detecció de la gambúsia en un tram del riu Serpis en el terme de Potries. Però això es du a parlar de l'associació Centre Excursionista La Madrilla, que van fer aquesta detecció, però entre mans tenen moltes activitats per les quals ens interessem al llarg dels pròxims minuts. I van a contar-nos tot això dos dels membres responsables d'aquesta associació, Centre Excursionista La Madrilla, el seu secretari, Ismael Aznar. Bona vesprada, Ismael. Bona vesprada, Daniel. Moltes gràcies per convidar-nos. Gràcies per acompanyar-nos. I també el seu president està amb nosaltres, Toni Monsó. Toni, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, gràcies. Bueno, associació Centre Excursionista La Madrilla. Per cert, La Madrilla també és el nom d'un peix, no? Peix autòcton, que vareu agafar per a posar nom a la al Centre Excursionista, perquè en un principi era Centre Excursionista, s'ha fet un col·lectiu, des de quan existeix com a col·lectiu? Com a col·lectiu constituït des de l'any 1984, és a dir, és una de les associacions de ganes de la Safor. Sí. Els seus inicis són d'abans, és a dir, el moviment apareix a València, des d'Acció Ecologista, volen escampar-lo, ampliar el seu territori. Sí, però volen que es constitueixin més comarcalment, que no estiguin tan centralitzats a València. Aleshores, que l'ecologisme arrele en tot el territori, no estigui centralitzat en la capital i ja està. I el nom de La Madrilla, perquè s'havien pogut triar molts. Sí, i La Madrilla és perquè era un peix que picava molt, era peix ferratge del que és el riu Serpis, és a dir, que servia per alimentar altres peixos, i quan tiraves a pescar, antes que la pesca s'anava molt més a pescar al riu que ara, es pescava molt, era un peix que pescava molt. Llavors, el nom de La Madrilla ix per això, perquè era un peix que era molt abundant i molt fàcil de pescar, que ara ja no és tan abundant. Ja no és. Parlem d'aquesta situació, deia al principi, la gambúsia. Vam parlar amb vosaltres perquè aquesta detecció, estem parlant d'una situació perillosa que s'ha de tenir molt en compte, perquè no només està la gambúsia com a espècie exòtica i invasora, hi ha més que fan, posen en perill la presència de les espècies autòctones, no? Així és. Nosaltres des de l'Associació Centre Excursionista de La Madrilla fem un treball de seguiment del riu, seguint diferents paràmetres, i un dels paràmetres que seguim és la fauna, els peixos que viuen en el nostre riu. Clar, la gambúsia és un exemple clar que hem trobat fa poquet, que està present en el curs baix del Serpis, que portem 4 anys fent el seguiment i encara no l'havien detectat, i enguany l'hem detectat en una gran quantitat. Però realment hi ha moltíssimes altres espècies invasores, i aquestes són un dels grans problemes que tenim en el Serpis. Per una part, el cabal,
no és com hauria de ser, però per l'altra part el problema de les espècies invasores ja bé siga dins l'aigua, que està, tenim la perca americana, tenim la gambúsia, com molt bé has dit, tenim la perca sol, tenim l'alburn, tenim molts peixos invasors que el que estan fent és que cada vegada siga més difícil trobar els autòctons, que cada vegada sí. En tinguem més dels nostres peixos, que el problema que tenim amb això és que si els nostres peixos desapareixen del riu Serpis, aquests peixos, molts d'ells, només els poden trobar en els rius valencians. Per tant, si desapareixen d'ací és un greu problema. L'extinció. Clar, poden portar aquestes espècies a l'extinció dels peixos, dels nostres peixos. Clar, és un treball important. Se sentiu escoltats per part de les entitats, administracions implicades, responsables d'aquestes situacions? Ara en parlarem de la gestió d'aquest cabdal del riu Serpis. Se sentiu escoltats com a col·lectiu conscienciat i involucrat en aquestes qüestions? No com caldria. És a dir, jo, perquè la situació moltes vegades s'allarga en el temps massa. Sí, correcte. No com caldria perquè, per exemple, el tema del cabal ecològic, que és importantíssim, sobretot, per exemple, per a que pugi l'anguila cap amunt. Sabem com funciona el tema de l'anguila, és a dir, l'anguila puja cap amunt per a criar, reproduir-se i després ja anar a criar allà a l'Amèrica. Pues, si normalment ella quan entra, que és tardor, hivern, primavera, no baixa el riu, ella no pot pujar a reproduir-se i a criar i a viure al riu. Aleshores, la importància del cabal ecològic. Clar. Aleshores, clar, tot aquest seguiment el fem nosaltres. Tenim dubtes de que puguen superar la presa de la sud d'en Carròs, és a dir, que és un tram relativament baix del riu. Estem fent comprovacions per veure si ella pot pujar, perquè si no poguera pujar per l'escala de Ramon que hi ha, és un problema greu. És a dir, realment soles viuria de mitjà en Vilallonga, quasi cap en Vilallonga, també en Vilallonga, potries cap avall. Clar, està en perill d'extinció. Si entrem on vulguem, en qualsevol lloc ho podem observar, que és un animal en perill d'extinció, clar. Tot això nosaltres ho hem al·legat a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, que és el que realment s'ha de fer càrrec del riu, l'entitat que s'ha de fer càrrec del riu, però tot és un procediment molt lent, en unes al·legacions, t'han de contestar, has de tornar, i es dilata molt en el temps. Són coses que s'haurien de emprendre més ràpid. De fet, en l'ecologisme sol passar això. Són quasi les mateixes batalles avui en dia que les de fa 50 anys. El problema és que no s'escolten. No s'escolta el que diguem, no s'escolta no nosaltres, sinó qualsevol entitat ecologista. Per tant, quan tu mos dius, es sentiu escoltats, realment no, perquè estem pràcticament dient el tema del cavall, el tema de les espècies invasores són temes de fa moltíssims anys. És cert que avui en dia hi ha més espècies invasores que mai i és cert que tenim menys aigua que mai. La gestió del cabal segueix sent igual de deficient, però a més tenim el problema del canvi climàtic, el tema de les pluges, cada vegada plou menys, cada vegada es fan més extraccions il·legals o no controlades pels pous. Correcte. Clar, totes aquestes qüestions es du a parlar del programa Redapta, en el qual crec que a través d'aquesta plataforma ciutadana, per d'alguna manera, plataforma pel Serpis, de la qual vam parlar així, en aquest mateix escenari del Temps de Magazine, amb el professor de la universitat, Francisco Martínez Capel, també s'acompanyava Enrique Ferrer com a secretari de la Confraria de Pescadors, parlàvem d'això, de la necessitat de prendre mesures per a establir una estratègia que afecta el riu Serpis davant del canvi climàtic i vosaltres esteu participant en aquesta plataforma. Sí, nosaltres des de la Madrilla sempre col·laborem amb altres entitats, col·laborem amb la plataforma del Serpis, col·laborem també amb Teixint Potries de Potries, sí. Organitzant l'Aplec Ecologista, hem col·laborat amb el col·lectiu Aladre. En concret, en aquesta qüestió del canvi climàtic és cert que de vegada va haver, en un principi hi haurà menys aigua en el Serpis. El problema és si quan no teníem el problema del canvi climàtic i per tant encara no s'ha reduït tant el cabal del Serpis, no hem sigut capaços de gestionar l'aigua correctament per a tindre uns mesos a l'any aigua fins per a que arribi al mar, hem de parlar que l'aigua arriba al mar no és una fal·làcia, una cosa que no aporta cap benefici, sinó més bé tot el contrari. Estem aportant nutrients al mar perquè els pescadors puguem pescar, perquè si no arriben nutrients hi ha menys peix a la mar també. Sí. Estem aportant arena a les nostres platges, que
com tots sabem, ja en cada temporal desapareixen. Estem aportant a una zona amb aigua a les poblacions que pot gaudir la gent. Sense aigua és evident que la gent no pot baixar al riu. Com va baixar al riu si el riu no té aigua? Per tant, aquest problema de la manca d'aigua és un problema que ve des de fa molt de temps i que nosaltres seguim reivindicant i també ho fem des de la plataforma. No tiro la tovallola? No la tirem i no la tirarem. No. És l'últim que s'hauria de fer. Perquè també es comentava d'aquesta necessitat de parlant del col·lectiu dels pescadors, de necessitat de connectar el riu, que rius acaben en la mar, a banda de que el cabdal continuï cap a dalt. I el Serpi és el que dèiem, si està en la situació que està actualment, aquest cabdal, és perquè la gestió que s'ha fet fins ara no és correcta. I crec que és necessari escoltar a totes les veus que estan implicades en aquesta activitat. Sí, perquè, per exemple, allí en la plataforma, clar, ens reunim... La plataforma el bo que té és que ens reunim diversos col·lectius, és a dir, diverses associacions, i cada un planteja el seu punt de vista. Per exemple, la Confraria de Pescadors, ells diuen que si no baixes certa aigua al mar, ells noten en la captura de l'adroc, en la captura de la tellina, ells noten com es pega un baixó impressionant. És a dir, no compten si està tot l'ecosistema connectat. És a dir, ells noten l'any que no baixa el riu per sequera, per el que siga, com es merma el que és les captures que ells tenen de lo que ells viuen. Sí, captures que augmenten, al contrari, com estos dies enrere, setmanes enrere, que ha hagut ese temporal, quan baixen els rius, que hi ha inundacions, es nota ese increment de les captures. Estem parlant d'un treball, el vostre, molt d'anar poquet a poquet, d'estar damunt, com és fer seguiment seria la paraula, perquè vosaltres també teniu projectes, entre els projectes que teniu entre mans, és seguiment del riu, no? Clar, com has dit molt bé, és anar a poc, és anar pas a pas, anar recopilant dades. El que fem és baixar al riu, estar atents i recopilar dades, bé siga dels peixos que tenim, si augmenten les poblacions de les invasores, si disminueixen, quina distribució tenen al llarg del riu, perquè en el riu podem trobar hàbitats diferents on poden estar més presents unes espècies o les altres. Estem també atents als possibles impactes que hi hagi en el riu, bé siguin vessaments, bé siguin extraccions, i el que fem és comunicar-ho a les autoritats competents perquè moguin fitxa. Perquè actuen. Clar, perquè al final ahir nosaltres ja no podem entrar, nosaltres podem fer un poc de detectius a veure què és el que està passant. Sí, donar l'avís. I donar l'avís, i el que intentem és, amb tots aquests seguiment de peix, seguiment de macroinvertebrats, una de les coses que fem també és seguir, veure quins bitxets viuen en l'aigua del riu, perquè depenent dels que viuen o no, ens fan saber quina és la qualitat de l'aigua. És a dir, això és el que es diu els bioindicadors. Hi ha uns animals que creixen en tots els tipus de qualitat de l'aigua, però hi ha alguns que només ixen o es desenvolupen en aquells hàbitats on la qualitat de l'aigua és molt bona. Sí. Per tant, analitzant també estos bitxos, podem, bueno, bitxos, perquè ho sap, perquè els bitxos que viuen els macroinvertebrats, pues és molt més fàcil acostar-se a la qualitat de l'aigua sense recórrer a anàlisis complicades ni tot això. Vosaltres comentàveu, també col·laboreu, comentaves abans, en el col·lectiu Balada de Vilallonga, en Tessipotries, en moltes entitats. També esteu ahí treballant mà a mà, col·laboreu en la Confederació Hidrogràfica de Xúquer. No? Sí, bueno, més que col·laborar, els informem, és a dir, inclús a la Conselleria de Medi Ambient, és a dir, sobretot Ismael, perquè Ismael és, anem a dir, per la seva professió, és a dir, per els seus estudis, ell és el que realment més coneix, nosaltres som més per afició, ell és per afició i perquè coneix, perquè ell és ambientòleg. De l'associació. Ell és ambientòleg, aleshores... I és el secretari... Discrepe, perquè en realitat formem un grup molt, molt xulo, on hi ha un químic, on hi ha professors d'institut, professors d'escola, vull dir que és una historiadora, vull dir, és un grup molt guai perquè és pràcticament el que busquen tots els equips de recerca avui en dia, que és un grup multidisciplinari. Sí. Això més o menys ho tenim i tots ho fem de gust, i la veritat és que sí que és de veres que si pensem en les activitats que es feien fa uns anys, fa unes dècades en la Madrilla, perquè ja parlem de dècades perquè fa molts anys que estem en la comarca, va ser un grup local, abans es feien activitats molt, com tu has dit al principi, excursions, exposicions en denúncia de la contaminació del riu, ja en la seva època, quan es feien vessaments per les papereres, quan no hi havia depuradores en la comarca, tot això ho va denunciar la Madrilla ja fa moltes dècades. Bé, ara
podríem dir que sí que estem fent una tasca més científica, podríem dir d'alguna manera, més tècnica, però tampoc deixem de banda a la gent. De fet, els que intentem sempre que podem, sempre que les condicions del riu i de l'actuació que anem a fer ho permeta, sempre intentem integrar a la gent, sobretot els més joves i a les més joves, sí. Els xiquets i les xiquetes del poble, sempre que podem, sí, els diguem que vinguin, els enviem un WhatsApp. De fet, en estiu venen perquè s'ho passen pipa. Claro. No és el mateix, o sigui, és com vinen, clar, quan és quan venen al riu, a banda de que ja coneixen tota la fauna del riu, a banda d'anar en el riu, clar, estan en nosaltres, sabem on poden ells nedar i no nedar, i no és el mateix nadar a la piscina del poble que nadar al riu. I estem, seu, natural, clar. Clar, se'l passen pipa. I estem introduint-los ja en un poc en la metodologia científica, per quines recerques estem fent, com s'agafa la informació, o sigui, que ells estan començant a conèixer aquestes coses, que també crec que és molt important. Clar. Sí, és ajuda... posar-se en contacte per a valorar i estimar. Clar, no? Clar. Mm. I possiblement sigui el futur de la Madrilla, perquè sí. Això... Vull dir, tu vas fent-te major i té, que hi ha un relleu generacional. Sí. Clar, com se'n comença? Pues fent jornades lúdiques i sempre que podem pues informem a aquesta sèrie de xiquets i xiquetes que sabem que estan predispostos a baixar al riu a ajudar-nos, a dir, és que es compten ells també, els peixos, i es avaluen. Quin peix és aquest? Pues la Madrilla o un alburn o una percassol, és a dir... que ja es reconeixen, xiquets de 10, 11 anys, clar, és una tasca pues, molt important la que crec que estem fent. Una cosa, ja que parlem d'aquesta implicació, estem parlant que vosaltres sou una entitat local de potries, la gent que vulgui contactar amb vosaltres, esteu en xarxes socials? La veritat és que com que som pocs, no tenim xarxes, no tenim Facebook, no tenim Twitter, ni tenim res. Però si algú vol posar-se en contacte, podem donar el correu de l'associació i podem posar-se en contacte a través del nostre correu electrònic, que és lamadrillapotries@gmail.com. lamadrillapotries@gmail.com. lamadrillapotries, vaig apuntar-me i al final el repetirem, lamadrillapotries@gmail.com. Comentàvem d'aquesta implicació... I parlant de la gent jove, activitats en escola de potries, ahir estava a ser un riu d'escoles, que també és una manera de clavar mà, per dir-ho d'alguna manera directament, en l'àmbit escolar. Eixa és una de les activitats que també estem molt orgullosos de participar, perquè al final un riu d'escoles és una iniciativa que naix fora de l'associació de la Madrilla, encara que alguns components estem també en un riu d'escoles, però... és una iniciativa que naix simplement per apropar a la gent, a les escoles, millor dit, als xiquets i a les xiquetes, al riu. I fer-ho de manera totalment... és a dir, nosaltres l'únic que fem és convidar a les escoles a que baixin al riu per ells mateixa, sí. Que els professors puguen triar un lloc on baixar, que baixin i els proporcionem algunes activitats per a facilitar que ells baixin al seu rotllo. Nosaltres no fem després una tasca de seguiment... o de més, simplement diguem, de tal dia, vos convidem a baixar al riu. I la veritat és que estem tinguent molt d'èxit. Es presenteu al riu i després ja que la gent. Clar, i estem tinguent molt d'èxit. Les escoles estan supercontentes i estan baixant. Ja portem 3 edicions i és una cosa que estem molt contents. La veritat és que és un entorn natural, un escenari que pot convertir-se en un espai de treball natural que mentre estàs ahí coneixes, clar. Valores i estàs protegint. Però, clar, estem parlant d'aquesta situació que és pràcticament la mateixa de decepcionant en tot el tram, últim tram del riu Serpis. En quant a aquestes espècies invasores, en ve al cap també està la tortuga de Florida, que n'hi ha un tram en el terme municipal de Gandia, darrere de l'Institut Maria Enríquez, que hi ha el pont que travessa, que ahir va anar la nostra companya a gravar imatges, n'hi ha una invasió de tortugues de Florida, clar, la gent passava per el pont, no sé encara quina serà la situació, quina gràcia, es començava a tirar molletes de pa. Clar, són situacions que es fan des del total desconeixement i no et dones compte que estàs carregant-te l'habitat autòcton. Correcte. Sí, pues, resulta que és normal, és a dir, tu tens un animalet a casa, tu compres una tortugueta de Florida a casa i el que més vols, si tu ja el teu fill s'ha fet major, el molesta, el que més vols és matar-la, no vas a matar un animalet. I tu què penses? Pues, anem i la deixem al riu, perquè l'animalet... Clar, sempre del desconeixement, sí. No ho fas, jo trobo que la gent no ho fa a posta. Clar, què passa? Que tu deixes aquest animalet al riu i aquest animalet no és del riu. O sigui, la introducció d'espècies invasores al riu moltes vegades és per desconeixement. Entens? Sí.
si jo, per exemple, a ma casa tinc un ocell o algun animal que és de la zona i se m'escapa, no va fer mal. Però si tinc una cotorra que no és d'ací i s'escapa, va a afectar a l'ecosistema. Entonces, la gent no ho fa conscientment, però sí que està afectant el riu perquè competeixen amb la resta de fauna que tenim autòctona i normalment, no sé per què, sempre tot allò que és invasor és més fort, més resistent que la fauna que tenim així, al riu. Sí. Aleshores, la competència és brutal i fa que desapareixi el carranc americà, que el tenim pràcticament ha fet desaparèixer el carranc autòcton. No veiem carranc autòcton. N'hi ha tramos de riu que de vegades, ara en aquestes inspeccions, n'hem vist, a lo millor, 100 carrancs americans, 100 és 100 en 10 metres, i no hem vist cap autòcton. Per a que vegam... Situacions que s'han de fer... De fet, és que les espècies invasores és un dels principals problemes per a la biodiversitat del planeta. Vull dir, no és que la manca d'aigua no siga un problema menor, però és que les espècies invasores són el principal problema de desaparició de les espècies autòctones. Estem ja pràcticament sense temps, però jo voldria fer referència també ràpidament, perquè abans parlàvem d'aquesta gambúsia que vau detectar, i també vareu veure que per segon any consecutiu està la presència de la llúdria, que heu analitzat, tenia una presència d'excrements, que analitzant aquests excrements també heu vist que hi ha una quantitat de restes del cranc de riu americà, que és espècie invasora, la llúdria continua present en el riu. Sí, dins d'aixa... És boníssim. Dins d'aixa curiositat, d'aixa seguiment del riu general que fem i en el qual seguim diverses coses, no? Com hem dit, els peixos, els impactes, macroinvertebrats, també fem un seguiment de la llúdria. Des de fa uns anys vam saber, perquè va eixir en premsa, que un grup d'Alcoi va trobar llúdria en el Serpis i des d'aixe moment nosaltres vam entrar al Serpis també a intentar buscar... saber si realment la teníem també en el curs baix del Serpis. Sí. I efectivament, des de que ens van posar a buscar, van trobar excrements de llúdria i n'hem estat trobant durant 2 o 3 anys consecutius. O sigui que tindre a este mamífer que va desaparèixer del Serpis fa vora 60 o 70 anys que torni al riu Serpis és una molt bona notícia. Això no significa que el riu estigui molt millor. Realment la qualitat de l'aigua ha millorat, però no significa que sigui un riu ja perfecte per tindre aquest mamífer. Però sí que és una bona notícia que és recuperar una espècie que havíem perdut en aquest ecosistema. Sí. I també... ens dona un poc d'il·lusió en el sentit que és possible recuperar el riu, és possible anar mirant el riu a poc, i per això fem altres activitats també, extraguem les invasores, fem també plantació d'autòctones, fem rescats de fauna molt important. Nosaltres en el seguiment també fem un seguiment de la sequera del riu, i sabem que quan el riu està secant-se estem molt atents als punts on s'està secant, per una part per avisar les competències, per avisar les autoritats competents perquè facin alguna cosa, i per l'altra part perquè en qüestió d'una hora el riu, un tram de riu es pot secar i tots els peixos es poden morir. Aleshores, solem estar molt atents perquè quan això passa almenys poder rescatar les espècies autòctones, clar, les invasores les deixem allí, menjar per a les garces i per a les raboses, però les autòctones, per exemple, les anguiles, el que fem és agafar-les i pujar-les riu amunt perquè no es mullin. Espècies totes elles que estan a punt d'estar en perill d'extinció, clar. Gent com vosaltres fa falta en aquest món que vivim, que aneu creant consciència treballant en el vostre treball, en aquest passet a passet que feu des de l'Associació Set Excursionista la Madrilla. Fantàstic. I ojalà fora molta la gent que a través de les escoles o a través de línia particular s'animara i participara, perquè quan més persones coneguen aquest espai, més conscienciació tindran de la necessitat d'actuar. I pel que comentàvem, que si n'hi ha llúdria, jo crec que no és perquè el riu estigui bé, sinó perquè la llúdria és forta i moltes vegades diríem, o boja, perquè si va a aquests escenaris és perquè és una boja completament, sí, però sí. Podria estar molt, molt millor en un cabdal ecològic que en el riu Serpis, que esperem que d'una vegada per totes s'aconseguisca. Moltíssimes gràcies. Per cert, nosaltres tenim el gust de comptar amb Ismael Aznar com a expert en la matèria en el grup Radio Gandia, en este mitjà de comunicació en Radio Gandia 100, en Hoy por Hoy, cada tercer dilluns de mes. Correcte. En aquesta secció ambientalment, que ens fas obrir els ulls i poses el toc d'atenció cada mes en qüestions necessàries.
Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu i a l'equip del grup Radio Gandia. Moltes gràcies per convidar a la Madrid. Des de Madrid estem molt contents perquè això és una mena de xicotet homenatge que mos feu a vosaltres com a grup, un grup històric de Potries. I després també perquè sempre, des del grup Radio Gandia, sempre li doneu veu al medi ambient i això és molt important. I més veu que n'hi haurà. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu. I enhorabona per la tasca. Gràcies. Posem el punt final. Este test de magazine a Telesafor que hem volgut dedicar a esta vessanta mediambiental i de l'actitud que hem de tindre totes i tots, tota la ciutadania, davant del nostre entorn natural, per a que no passe el que tenim un exemple en aquesta situació del curs baix del riu Serpis, ací al nostre terme, la comarca de la Safor Valldigna, per a millorar eixa i moltes altres situacions del medi ambient. Està en les nostres mans. Gràcies per la seva atenció i si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, ací al magazín de Telesafor. El territori saforenc pateix una sèrie d'agressions en l'ocupació del que és la terra. La principal en el que fa referència a la superfície és l'agricultura. Moltes de les terres, sobretot les planes més fèrtils, les que tenen poca pendent, estan ocupades per l'agricultura, però també per les urbanitzacions, les zones això, urbanes i urbanitzacions perimetrals, i també per camins, carreteres secundàries, autopistes, carreteres comarcals, carreteres nacionals, etc. Un dels aspectes que moltes vegades no es veu, que destrueix també el paisatge, destrueix la vegetació, són les línies elèctriques que travessen bona part de la nostra terra. Les línies elèctriques, les empreses que porten les línies elèctriques tenen per costum, diguem-ne, eliminar tota la vegetació que hi ha a sota d'aixes línies amb el pretext de que si els arbres o arbustos contacten en els cables poden donar lloc a un incendi. Això és un supòsit que poques vegades s'acompleix. En altres països les línies elèctriques passen per mig del bosc i ningú té una actuació tan dràstica com la que tenim ací. Podem veure ací davant nostre, podem veure qualsevol dels racons de la nostra comarca. L'electricitat es produeix en uns determinats llocs i es consumeix en altres. Del lloc on es produeix al lloc on es consumeix s'ha de transportar i el transport és per línies elèctriques que poden ser d'alta tensió, de mitja tensió, de baixa tensió. Tant unes com les altres han de travessar moltes vegades muntanyes i diferents ecosistemes, també marjals o també altres tipus d'ecosistema. I el que es fa, d'acord a la llei, és eliminar tota la vegetació que hi ha baix. És com si passara un incendi i això ocupa fanecades i fanecades de terra, de territori, que queda totalment desprotegit de la vegetació i dels efectes beneficiosos de la vegetació. Tot això, diguem-ne, passa i passa el temps i no es veu tan bo que ningú faci cap comentari. Diguem-ne, el moviment ecologista a la comarca els darrers anys està com adormit i aquestes coses sembla que no, que ocorreixen, però que ningú protesta per això. Per tant, volíem fer un recordatori de que les línies elèctriques això tenen un efecte negatiu al que és el paisatge, al que és el territori, la vegetació en concret. Per altre costat, aquests dies estem sentint que hi ha un projecte de portar llum, de portar línies d'alta tensió, sembla ser que d'Oliva a Vilallonga. Tot això incrementarà aquests inconvenients, aquests desavantatges i impactes ambientals que estem comentant. Per això caldria dir que l'energia hauríem de començar ja a produir-la prop del lloc d'on s'ha de consumir. Els estaments públics haurien de començar ja també a afavorir el que és l'autoproducció i sobretot també reduir el consum i intentar a produir energies netes i que realment es produïren ben a prop del lloc on s'han d'utilitzar aquestes energies i d'alguna manera aquests efectes negatius de les línies de transport de l'electricitat quedarien reduïts al mínim.